també érem conscients que aquesta situació d'emergència en molts àmbits, qui havia governat durant 32 anys amb aquesta inèrcia final i amb aquest continuisme, no les podia haver afrontat amb el compromís, amb l'empenta, amb la perseverança, amb la transparència que ho hem fet nosaltres. I la tercera, si em permeteu, l'emergència democràtica. Volíem desvincular d'una vegada la nostra ciutat, el nom de Sant Cugat, de la corrupció convergent sistèmica de tots aquests anys de govern. Ens posem d'acord en moltes coses, tantes coses i tan importants per la ciutat que fa que legítimament tirem aquest govern endavant, però amb allò que no estem d'acord, no estarem d'acord. I avui en dia continuem no estant d'acord amb moltes coses, malgrat que jo també dic que aquesta és la meva aportació personal com a alcaldessa d'Esquerra Republicana, que era imprescindible evitar els blocs, sobretot en ajuntaments. Aquesta és una societat, un país que tenim molt polaritzat en aquests moments i en aquells moments també el teníem i que per tant calia evitar aquesta polarització permanent. El principal progrés és reconèixer que aquesta és una emergència d'aquesta ciutat. El principal progrés és assumir d'una forma oberta, clara i explícita que a aquesta ciutat cada dia se n'ha d'anar persones que no hi poden viure. Assumir públicament que els nostres fills i les nostres filles no es podran quedar a viure a Sant Cugat. I no només els nostres fills i les nostres filles, sinó persones, famílies, que han iniciat el seu projecte de vida aquí, que han viscut aquí tota la vida i que per raons diverses en un moment determinat se n'han d'anar. Per què? Perquè tenim la ciutat amb l'habitatge de lloguer més car del país. I aquesta és una realitat, que fins que la institució i el govern al capdavant no assumeix aquesta realitat, és impossible que pugui començar a posar eines damunt la taula per intentar apaivagar una crisi que serà molt difícil de revertir, però que nosaltres ja estem disposats. L'objectiu que tenia i que té aquest govern respecte a aquest lloc, aquest espai dins el barri, és única i exclusivament tenir habitatge públic i reconvertir una zona que ara és al final d'una ciutat, un espai, un terreny que està brut, que és lleig, que està degradat i que es degradarà més, com tots els espais de finals de ciutat que es degraden, i canviar-lo per un lloc on hi hagi habitatge pel barri, equipament pel barri i que sigui bonic. Aquesta és la proposta, i aquesta és la proposta que hem traslladat i que traslladem als veïns i a les veïnes i que parlarem, perquè això no es farà la setmana que ve, malauradament, això té un procés molt més llarg, i que farem per posar-nos d'acord, perquè estic convençuda que els veïns i les veïnes saben perfectament què volem fer si ens ho expliquem bé i que estic convençuda que, a més, estaran molt contents. Em pregunto jo si algú creu que allà davant de l'Escola Collserola, de l'Institut Pla Ferreres, de l'Escola Oficial d'Idiomes, allà al mig del barri, perquè això no deixa de ser al mig del barri, algú pretén que hi hagi una indústria allà. Allà, de veritat, que volem que hi hagi una indústria allà o volem que hi hagi un espai obert, una plaça, locals comercials on la gent pugui fer vida. Això volem o volem l'altre? Com que estic convençuda que no és així, doncs la resposta crec que és clara. No sé on ha estat la falta de contundència, però en tot cas ho soc ara de contundent, ho he explicat molts cops i ho torno a dir, ens vam posicionar clarament en contra que tornés a haver-hi un golf allà, ho vaig fer jo com a alcaldessa i per tant en nom del govern, i ho hem fet ara dient quan les converses amb l'Incasòl que calguin per tal que l'Incasòl ens faci la cessió d'aquest espai que nosaltres posarem al servei de la ciutadania. Esquerra, en el seu moment, i crec que a més la culminació va ser aquest llibre que van escriure conjuntament Marta Rovira i Oriol Junqueras, de Tornarem a vèncer, explica perfectament quin és el camí. De fet, nosaltres som els que hem explicitat més clarament quin ha de ser el camí. I l'explicitem de forma clara i ens posicionem i cada dia hi anem perquè sabem que l'objectiu l'objectiu d'Esquerra Republicana, que és la república, és el millor que li pot passar en aquest país. Però sobretot perquè la manera d'aconseguir-la, que és a través d'un referèndum, és el que ha de donar l'oportunitat a tothom de posicionar-se. Nosaltres, davant de la força de les urnes, no tenim res més que insistir una vegada més en que aquesta és la millor via.
que el president de la Generalitat ho ha dit, que ens hem de trobar, i perquè amb el PSC tenim visions del país i del que li cal, sobretot a la seva gent, que coincidim plenament, i per tant estic convençuda que això passarà per una banda i per l'altra.